A poc menys de 2 mesos per debutar a la Lliga de Primera Catalana, el Club Esportiu Banyola ja té definida la seva pretemporada. L'equip entrenat aquest any pel garrotxí Roger Vidal començarà a suar el dimarts 16 d'agost i durant la seva preparació disputarà un mínim de 9 partits amistosos. L'estrena dels blanquiblaus enguany amb una llarga llista de cares noves serà el Miquel Coromina davant la seva afició el dia 23 d'agost en el marc del torneig de l'Estany. Un clàssic que amb 53 edicions és un dels tornejos de pretemporada més antics de l'estat espanyol. El Banyoles disputarà una de les semifinals contra el Girona B a 9:45 del vespre, mentre Figueres i Olot es veuran les cares en l'altra. L'endemà, el 24 d'agost, els del Pla de l'Estany jugaran o bé la final o bé el partit pel tercer i quart lloc. La següent cita per als blanquiblaus serà el dia 28 d'agost i en aquest cas jugaran al camp del Club Esportiu Empúria Brava de segona catalana. El dia 2 de setembre el Banyoles debutarà a la Copa Pla de l'Estany en un dels quarts de final de la competició contra el Serinyà de quarta catalana. Els de Roger Vidal disputaran 2 partits més d'aquest torneig que dependran dels seus resultats al llarg del primer cap de setmana de setembre. La pretemporada del Banyoles continuarà el cap de setmana següent amb 2 partits. El dissabte 10 de setembre visitaran la Unió Esportiva Quart, de segona catalana, i l'endemà jugaran al camp de l'Abadesenc, de tercera catalana. Si no hi ha canvis, la pretemporada es completarà el 25 de setembre amb un partit a casa al Miquel Coromina i Morató contra la Unió Atlètica Horta, de primera catalana. El conjunt entrenat per l'extècnic banyolí Adam Fontes milita en un grup diferent als banyolins.